Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a veure què passarà el dia de l'entrevista. Quin és l'objectiu de l'entrevista? L'objectiu de l'entrevista és detectar si el vostre desenvolupament personal i professional encaixa amb el que està previst per un mosso d'esquadra, amb els comportaments associats a la categoria de Mossos d'Esquadra. Què s'avalua? S'avalua la responsabilitat i l'orientació a la qualitat, la cooperació i el treball en equip, l'autonomia i la iniciativa, la resolució de problemes, l'orientació de servei a les persones, l'adaptabilitat i la vostra flexibilitat, l'autocontrol i la resistència a la pressió, l'autogestió i el desenvolupament personal, la motivació i la identificació amb el cos de Mossos d'Esquadra i les habilitats socials i comunicatives. D'aquí n'hi ha 3 que són les més importants. Quines són? Responsabilitat i orientació a la qualitat, autocontrol i resistència a la pressió, autogestió i desenvolupament personal. Per què són les més importants? Perquè de les 10 competències, 3 hem dit que són claus, totes s'avaluen de 1 al 10 punts, però per ser apte, a banda de treure mínim 50 punts en total de totes aquestes, heu de treure mínim un 3 de les competències claus. I, a més, superar el test de competències. Molta sort en aquesta prova!